estar a la Casa Navàs és un desafiament sempre, és posar-te a prova, és ritme, o sigui, és vital tot, tot el seu moviment, és complexa, tot és buscar el més recaregulat. És el nostre renaixement del segle cavall del XIX al XX. Per mi el modernisme és això, o sigui, és la culminació de totes les arts juntes, en un... No, amb una capsa. Llavors, te surt tot, te surten mobles, vitralls, làmperes, terres, tot, pintures, de tot, de tot. O sigui, picapedrers d'un nivell altíssim, que és el que hi havia en el modernisme, d'unes escultures fantàstiques. Bueno, tot el que s'ha dit, no sóc jo, sóc el modernisme, són tots. Jo sóc un dels petits col·laboradors d'aquest grup de gent. I això és el que a mi m'agrada ser. La realitat és que hi ha molt poca gent que es dediqui a l'artesania d'avui en dia de coses d'aquesta mena. Cada vegada són menys gent. Però jo crec que sempre hi haurà algú que encara faci feines d'artesania. Si sóc jo, hi ha d'haver altra gent. A veure, si arribem a un punt que no hi ha ningú, serà molt trist pel nostre país. Què té l'artesania? Vocació, primer que tot. Vocació i molta dedicació amb ella. I no perdre mai el nord. O sigui, si tu n'has de sortir, n'has de sortir, però com sigui. Si ho vam fer en una època, ho hem de copiar i ho hem de fer el mateix com ells ho van fer perquè sigui el màxim semblant a tot. No som diferents. Passa que aquell temps els dissenyadors de mobiliari i d'interiors eren molt recaregulats. Avui en dia, amb el sistema que es viu de vida, això és impensable. Ni inclús els rics d'avui en dia tenen aquests gustos tan exquisits com tenien els rics d'abans. Aquest terra va ser creat fa 110 anys pel Gaspar Omar i ha durat el que ha durat. Ha tingut les seves èpoques més bones i més dolentes amb el temps, però ha subsistit i han pogut al final doncs, reconstruir-ho al màxim semblant al que era original. Se va tindre que sanejar tot, es va treure tot el que estava malmès, se van copiar totes les mides de totes les peces, s'han fet totes les peces de marqueteria que feien falta, que estaven fetes molt bé. A partir d'aquí s'ha hagut de polir-lo tot, igualar totes les petites impureses que hi pogués haver i se li ha donat un tint, s'ha donat una capa de vernís de protecció i s'hi ha donat una cera natural, amb la qual la cera doncs, farà que la sala es vegi una mica com envellida, perquè tampoc s'ha de veure com si fos una cosa nova per estrenar. O sigui, guarda una relació amb el que és la casa. Les peces més complicades del terra són 5 trèvols que s'han hagut de fer amb les dues tonalitats, amb el roure i amb la caoba, i unes altres que són unes mitges llunes que encara són més complexes que són els trèvols. El que passa que, com que són de roure, no es veuen tant com aquí el contrast amb la caoba, però relativament són peces de complexitat. Destacar de la casa? No es pot destacar res. És única. Única e inimitable.